El ple de la Diputació de Tarragona demana l'alliberament dels presos polítics i el retorn dels exiliats. En acabar la sessió plenària, diputats d'Esquerra han celebrat l'aprovació de dues mocions destinades a aquest fi. Una, presentada per Esquerra i CUP, fidel a la proposada des de l'AMI i altres institucions, a la qual no s'hi ha sumat el govern de la Diputació, format per Convergència i Socialistes, tot i assegurar la seva aprovació, abstenint-s'hi. La segona, la proposada per CiU, similar a la primera, però sense incloure en el discurs i els acords cap referència a la denúncia de la deriva antidemocràtica i autoritària de l'Estat, que explicitava la presentada des de l'Esquerra independentista, que també ha evitat sumar-s'hi al costat del PSC, que sí ho ha fet. El que es pretén senzillament és, sobretot, posar de relleu el que entenem que realment és vital, que és que cal, d'alguna manera, que tots ens conjurem perquè aquesta situació acabi i que l'alliberament d'aquests presos sigui real i que, d'altra banda, també aquesta gent que està exiliada pugui venir. No podem romandre callats davant l'existència d'hostatges polítics a la presó o bé l'exili. No podem normalitzar el que no ho és gens i cal que des de les administracions en prenguem part.